és la construcció d'aquesta república que la volem, volem una república que sigui per tothom i on hi càpiga tothom i una república que ens permeti assolir els graus de llibertat, de justícia, d'equitat i allò que sempre volem, no? un país millor per tota la gent. I per tant, la república per nosaltres és aquesta eina per aconseguir el benestar, la justícia social, la democràcia, la independència, i és la república catalana l'eina per aconseguir-ho. Nosaltres, el nostre programa electoral es basa en una idea molt clara, que és que no podem dir que aquest moment en què ens trobem és un moment molt, molt transcendental davant aquestes eleccions del 14 de febrer, perquè també doncs, estem en aquest context que us deia, però crec que també és un moment important per definir doncs, cap on volem anar i com hi volem anar, que crec que és molt important. Evidentment, portem 90 anys, moltes generacions, molts avis, molts besavis, doncs, ens han precedit i ara ens toca doncs, continuar i culminar tota aquesta feina de tants anys. I sobretot un camí que va tinguer un moment fundacional, un moment transcendental, que va ser l'1 d'octubre, evidentment. L'1 d'octubre és, sens dubte, una victòria incontestable de la societat catalana, de tots i totes nosaltres, on tots els que estem aquí i bona part de la societat catalana hi vam participar, i ho vam donar tot, i ho van donar tot, alguns la llibertat, doncs, per poder posar les urnes. L'1 d'octubre doncs, va ser aquesta victòria, aquest èxit col·lectiu, aquest moment fundacional d'aquesta república que tots anhelem. Nosaltres, la nostra proposta es reflexa en el llibre de l'Oriol i la Marta, l'Oriol condemnat a 13 anys de presó, aquí a Donés, a prop de casa nostra, aquí a la comarca, i acompanyat de la resta de presos i preses polítiques, i la Marta Rovira, en el qual hi ha pensat molt durant aquests anys, des de l'octubre del 2017, a l'exili, malauradament, doncs amb el president Puigdemont i amb altres els consellers Comín i Puig, la consellera Serret, que també des de l'exili. I nosaltres, en aquest sentit, els nostres objectius és, evidentment, compartits, que l'amnistia per poder doncs, que tota aquesta gent de tots els nostres líders puguin estar en llibertat. I no només ells, sinó totes les causes que tenim molts alcaldes, que tenen moltes persones, més de 2.500 represaliats, degut a aquest fet tan delictiu, no? Que és votar i lluitar per la nostra llibertat. Nosaltres, en aquest llibre, que és la base del nostre programa electoral, analitzem, jo crec que de manera clara i realista, perquè és el que toca, crec que ens toca doncs, analitzar des d'aquest punt de partida d'èxit col·lectiu que va ser l'1 d'octubre i també el 3 d'octubre, on va haver una sinergia de molts elements i de moltes persones, doncs maximitzar el que va passar, no? Després de 3 anys. I aquesta és la proposta, 3 anys, que és la proposta que fa Esquerra Republicana, molt pensada des de lluny per la Marta i des d'aquí per l'Oriol, i compartida, una proposta que posem a disposició del moviment doncs, per avançar cap al camí de la independència. Una proposta que analitza, jo crec, de manera molt clara, les nostres fortaleses, que és el que vam maximitzar. L'1 d'octubre va ser una maximització de les nostres fortaleses, dels nostres, d'aquells punts forts que ens unien com a moviment i també doncs, les nostres febleses. Les fortaleses les sabem tots. L'1 d'octubre vam conjurar-nos tots per fer un referèndum, per fer un referèndum d'autodeterminació. Societat civil, institucions catalanes. Aquesta va ser una gran fortalesa. Tots vam tenir clar que la urna, la democràcia, el dret a vot era, sens dubte, doncs, el referent. I tot això, i la urna ens unia. I, per tant, aquí interpel·làvem a la gent en la democràcia. I, per tant, era una fortalesa brutal. Aquesta unitat d'acció, unitat estratègica que vam fer a totes les forces polítiques i societat civil i que vam tenir un punt molt important que a vegades no ens en recordem, que és aquell 20 de setembre en el qual ens vam concentrar davant d'Economia i vam defensar les institucions perquè van anar allà, perquè allà s'estava organitzant el referèndum i s'estaven organitzant doncs, tot aquest procés que ens va dur al referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, una fortalesa d'aquell moment és la unitat d'acció. Evidentment, també altres com l'operativa, l'enginy que vam tenir, no? Perquè no només és voler tenir la raó, sinó estar preparats i organitzats. Aquella direcció única, el fet de conjugar persones que tenien una direcció, una coordinació, un ordre,
jo crec que va ser molt important. El que us deia de la complicitat entre ciutadans i govern i institucions va ser clau. I tot això vam aconseguir una fita excepcional. Aquest acte de desobediència civil mai vist al nostre país, un acte clar de desobediència civil, el referèndum, amb la complicitat de tots i totes, de tot el país, inclosos els ajuntaments. És ben cert també, i hem de ser realistes, i aquesta és la feina que hem fet, perquè si no analitzem les causes no podem avançar. I aquí jo crec que Esquerra és dels partits que ha fet aquests deures i que són discutibles, perquè per això els posem com a proposta damunt la taula, i ho van posar la Marta i l'Oriol en aquest llibre. I vam tenir, doncs, debilitats. Després d'aquesta victòria, jo diria, sísmica de l'1 i del 3 d'octubre, a partir d'aquí no ens enganyem, vam retrocedir. Tot allò que havíem fet tan bé va començar a fluixejar, segurament perquè no teníem preparat o no teníem col·lectivament preparat l'any demà, no? L'any demà, i perquè havíem fet, donant-ho tot, a tots els esforços col·lectius amb l'1 d'octubre. I també vam tenir molts factors que van jugar en contra nostra. Evidentment, el primer, la violència discriminària de l'Estat. La força de l'Estat segurament no la vam mesurar bé. Evidentment, el llindar de participació d'aquell dia, degut a la violència de l'Estat i també a no mobilitzar la gent del no, que és una realitat, no la podem negar, ens va comportar, doncs, que la participació no arribés al 45%, però amb una mobilització de més de 2 milions de persones, de més de 2 milions de catalans que van anar a les urnes. Aquest tema de la participació hem vist amb els anys, doncs, que no assolir aquest llindar i, per tant, no superar el 50%, que és el que ara ens toca fer i treballar-hi incansablement aquests 7 dies que ens queden, doncs ens ha provocat, doncs, que el reconeixement i la legitimació interna també pels votants del no, però sobretot internacional, doncs no hi sigui. Per tant, internacionalment, la Marta ho diu, el president Puigdemont també, però la Marta, que ha analitzat i que hi treballa molt, ho diu molt clarament: ens cal fer molta feina i tenir aquesta majoria clara, i tenir aquestes majories clares reiteradament, superar el 50% reiteradament, perquè se'ns tingui en compte. Això no voldrà dir tampoc que puguem ser independents el dia després de que algun país, doncs, no només mostri simpaties, sinó que ens doni suport. Va ser un desbordament democràtic, com us deia, però que també va tenir aquests factors negatius. També el que us deia, no?, de la mobilització que no hi va haver dels grans ajuntaments. No teníem ajuntaments com Barcelona, no teníem ajuntaments com Tarragona i Lleida, que ara actualment tenim la sort que hi ha alcaldes independentistes i republicans, i no teníem diputacions, que ara les tenim totes en mans de les forces independentistes, menys la Diputació de Barcelona. Per tant, aquesta no mobilització de la Catalunya del no. I també aquest país, doncs, que teníem i que s'ha vist en les dades del referèndum i en les eleccions, diferent de les nostres comarques, d'aquest món interior, amb l'àrea de metropolitana. I aquí ens queda molta feina per fer. I també n'hem fet molta, crec, perquè anem creixent en aquestes àrees on hi ha moltes, moltes persones. Només dic que una ciutat com Santa Coloma suma la població de 6 comarques, com el Pallars o com el Solsonès, no? I, per tant, ens cal treballar aquí i guanyar vots aquesta força que imperen encara en aquestes metròpolis, tant de Tarragona com de Barcelona, que són en el Partit Socialista, no? Que ens queda molta feina per fer en aquest sentit. I crec que hem avançat, perquè hem fet, doncs, que l'independentisme creixi a través de la nostra pluralitat i d'acceptar la diferència i de fer-lo integrador. I aquesta crec que és una clau per la victòria que estem treballant. I, per tant, la nostra aportació al moviment independentista crec que és la d'Esquerra, principalment, que hem sigut capaços també de fer arribar al món de l'independència, l'independentista, molta gent que no ho era, doncs de connectar tots aquests sectors polítics que no estaven en la línia de l'autodeterminació i la independència, i que ara els hem sumat. Jo recordo, jo tinc 35 anys, soc independentista de tota la vida, amb el meu avi, doncs, em va posar en tot aquest món, i me'n recordo de fa 15 anys, no? I quants érem, el 15%, ara en som el 48 i crec que més, però quin canvi en tants anys, i crec que estem a prop d'aconseguir-ho, però ho hem de fer bé. Evidentment, l'ofensiva de l'Estat per tot, per terra, mar i aire, va ser brutal, i això també és una feblesa, igual que tenir, doncs, els mitjans de comunicació i tot aquest cinquè poder en contra, no tot, i evidentment també, doncs, organitzacions patronals sindicals que no només
no eren indiferents, sinó que estaven posicionats en contra de manera clara, no? I evidentment el reconeixement internacional, doncs s'havien fet moltes simpaties, molta feina, però no vam ser reconeguts, no teníem el reconeixement ni el suport internacional. Fet aquest anàlisi, si perdoneu que podem m'estic allargant massa, nosaltres hem fet aquest anàlisi i creiem que ara cal maximitzar les nostres fortaleses i corregir totes aquestes febleses. I per tant això passa, evidentment, i tothom ha anat a parar aquí, doncs en ser més. Hem de ser més, hem de ser més forts, hem de ser millors i aconseguir aquestes victòries, començant pel 14 de febrer, una victòria contundent, superant el 50% dels vots, que no és una fita fàcil, però que segurament entre tots la superarem, sobretot que hi hagi un lideratge d'un partit independentista i des del nostre punt de vista doncs, també progressista i d'esquerres, perquè en aquests moments la reconstrucció econòmica i social des de la defensa dels serveis públics, de la no retallada, de la no corrupció, també és important en uns moments de màxima complicitat. Per tant, ens cal ser més, una majoria inapel·lable, imbatible, i aquesta majoria s'ha de repetir en totes les eleccions que puguem. I així crec que anem en aquesta bona direcció. I, evidentment, ho repeteixo, ser una majoria clara, jo crec que és un condicionant necessari, o creiem que és un condicionant necessari per guanyar, per assolir la independència, però no és una condició suficient. I això també hem de ser clars. Hem de ser més forts allà on l'independentisme és més feble, i aquí crec que Esquerra està fent feina, i hem de ser més plurals. I sobretot crear el mínim de rebuig, no per tota la societat, perquè no serem independents i hem d'esperar tota la societat, però almenys intentar que el bloc de rebuig sigui major, no que sumin la independència, el 50% que queda, però que el rebuig doncs, no sigui en aquests blocs tan clars i, per tant, no hi hagi una radicalització com hi va haver a l'octubre, i es va demostrar doncs, amb la mobilització del no i va guanyar Ciutadans les eleccions de 3 mesos després de l'1 d'octubre. Jo crec que també hem de fer allò que diuen Cuixart, aquelles lluites compartides, compartir allò que ens uneix a molta gent, el 80%, com pot ser l'amnistia, el fet de veure que la monarquia és un model obsolet, corrupte, que hem de apartar per sempre, i altres com la defensa de l'escola, evidentment, del català i altres. No? Tot això ens uneix. I també l'autodeterminació. El que això s'ha de resoldre votant, també hi ha una gran majoria, un 80% de la població, i això ho hem de posar damunt la taula. I també per nosaltres ho hem de posar damunt la taula de la negociació del diàleg, entenent les contradiccions i que això comporta, però pocs conflictes al món, aquells que han sigut democràtics, la seva resolució, no s'han fet amb diàleg i amb negociació, malgrat ens agradi més o menys, però sí que, malgrat que s'ha volgut ridicularitzar, es va aconseguir crear una taula de negociació i diàleg en el qual es va reconèixer Catalunya com a subjecte polític. Internacionalment els hi començava a sonar que això era un conflicte polític on hi havia dues parts negociant que eren iguals. Això no ha prosperat per molts motius, si després voleu en parlem, però creiem imprescindible continuar amb el diàleg i la negociació, perquè creiem necessari, perquè si surt bé aconseguirem l'amnistia i el dret a vot, a l'autodeterminació, i si surt malament, una altra vegada quedarà demostrat que amb l'Estat, que aquells que encara que siguin d'esquerres, doncs no volen avançar i no volen donar la veu al poble de Catalunya, que majoritàriament amb un 80% ho reivindica. I tenim, també està clar, i així es veu en les eleccions, que les frustracions, com la de l'Estatut del 2005, les frustracions que tenim dels catalans per l'esquerra espanyola, no els que estem convençuts, sinó molts dels que no ho estan, doncs provoquen també més adhesions al nostre moviment. I una cosa que també us diré, i us parlo com a alcalde, no? Crec que gestionar bé, fer escoles, fer CAPs, fer hospitals a tot arreu, a tot el país, reequilibrar-lo, també fer república. I en això també hem de fer-ho. Perquè mentre esperem i mentre treballem per culminar la independència, aquest mentrestant, millor que el gestionem nosaltres, que no ens els gestionin els nostres adversaris. Perquè governar bé és apropar-se a la gent i, per tant, a sumar-los a la nostra causa. Jo crec que això és molt important, i ho he vist a Cardona, on també tenim una societat molt diversa, no? I governar bé és construir
construir ponts. I sobretot l'independentisme també ha de ser exemplar. I per això nosaltres, amb 90 anys, sense cap cap de corrupció, perquè la corrupció, el robar diners que després no van a les escoles, que no van a l'esport, que no van a la cultura, no ens apropa a la independència, sinó ens allunya, i portem molts anys amb molts casos de corrupció pels principals partits dominants fins fa uns anys a Espanya i també a Catalunya. I, evidentment, treballar en millorar la vida de la gent, perquè la gent doncs vegi que podem resoldre els seus problemes, i treballar des de l'exili amb la internacionalització de la causa, de la nostra economia, fer-nos competitius, fer-nos forts per poder doncs tornar a fer aquest embat amb l'Estat, i per tant també reforçar la diplomàcia en tots els fòrums que ho estan fent des de l'exili. Per tant, apostem per tot això, per aquesta negociació, pel referèndum, per aquesta via àmplia cap a la independència, una via útil, una via útil i àmplia, que creiem que és l'objectiu, aquesta via àmplia. Cada deixar enrere aquesta etapa que portem de 3 anys de resistència i de recuperació de les institucions, perquè ningú s'enganyi. Aquells que pensen que com pitjor, millor no, com millor, millor no, podem perdre les institucions d'autogovern, que hem de defensar amb totes les nostres forces, perquè són les institucions mil·lenàries que ens permeten autogestionar-nos. I, per tant, deixar aquesta etapa de resistència i de recuperació de les nostres institucions i, per tant, falcar un govern independentista i reprendre la iniciativa i el camí cap a la independència. I per això aquest anàlisi que us he fet, i disculpeu que m'he allargat, nosaltres hem fet aquest anàlisi des del 2017 d'analitzar fortaleses, febleses, i creiem que sabem com guanyar. I com guanyar és treballar molt, treballar per ser més en tots els àmbits, construir evidentment grans majories, construir grans aliances, grans majories de consens de país, autodeterminació, amnistia, no la repressió, immersió lingüística, que ara està qüestionada per no només pel feixisme que pot entrar al Parlament, sinó per aquells que la van defensar, com els socialistes. Evidentment, seguir i aconseguir que en aquesta mesa de negociació, que disculpeu-me, però per l'Assemblea i tots l'hem d'acompanyar amb exigència, però l'hem d'acompanyar amb la mobilització, perquè la mobilització és clau per tensar i fer que una negociació avanci. Per tant, nosaltres creiem que ens cal maximitzar les nostres forces en aquesta mesa de negociació. I com us deia, la mesa i la negociació, que crec que és un escenari guanyador, i enteneu-me com ho dic, si surt bé perquè obtindrem el referèndum i l'amnistia, i si surt malament perquè constatarà, com he dit un altre cop, l'immobilisme de l'Estat i sumarem més gent al projecte. No en tenim cap dubte, perquè la democràcia sí que és un consens majoritària, menys els feixistes, en aquesta societat. I, evidentment, millorar la vida de la gent. Millorar la vida de la gent i construir aquests fonaments de la República per sumar-hi a tothom. I, evidentment, teixir aliances internacionals, com he dit, també forma part d'aquesta via àmplia cap a la independència que nosaltres proposem, que us proposem. I jo crec que això, que si fem tot això, ens preparem millor i ens enfortim, i hem de tornar, i tornarem, i esperem que ben aviat i tornarem, però per guanyar de manera definitiva. Perquè crec que no podem enganyar la gent, no podem frustrar més a la gent, i per tant, en el moment que tornem a fer aquest embat, que el farem, i que és el nostre compromís, estiguem el més forts possibles. I si no ho aconseguim, no descartem cap via, evidentment. Però sempre, i internacionalment, i la història ens dona exemples, la via de la multilateralitat és l'opció, i la unilateralitat també és una opció, però ha de ser la darrera, perquè ens queda, crec, i a aquest país li queda encara molt a fer per poder aconseguir el que aconseguirem segur, que és la independència del nostre país. I sobretot el que jo i he après molt de l'Oriol, que ahir va estar a Cardona, i vam poder-ho compartir. Ens cal moral de victòria a nosaltres per guanyar, i la tenim per guanyar aquestes eleccions i col·locar un independentista convençut i un equip d'esquerres progressista davant de la Generalitat per transformar el país, per reconstruir-lo i, evidentment, per culminar el procés cap a la República Catalana. Però ens cal a tots moral de victòria i tornar a teixir confiances, perquè no ens enganyem. Aquesta fortalesa de l'1 d'octubre
de confiances, d'unitat estratègica, ara no hi és. I, per tant, el nostre compromís és també refer això a partir del 14 de febrer, perquè també, com he dit, és imprescindible per aconseguir el que tots aquí volem, que és la independència del nostre país, que alguns lluitem des de que tenim ús de raó i molts altres s'hi han anat sumant. I aquesta és la gran riquesa, que molta gent ha entrat a un projecte perquè considera que l'única manera de millorar la nostra vida és la República Catalana i la independència. Jo ho deixaria aquí, si us sembla, i en tot cas... després a respondre amb la Mireia i l'Adriana, doncs, que també m'han demanat doncs, que sigui jo qui m'extengui més com a persona que va a la candidatura, doncs ho respondrem tot allò i debatrem tot allò que vosaltres considereu. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Ferran. Si vosaltres us sembla doncs, que heu de funcionar d'aquesta manera, per part nostra no hi ha absolutament cap mena d'entrebanc. Toca ara que sigui l'Assemblea la que us faci tres preguntes, que, com he dit al començament, són les tres preguntes iguals que anem fent a tots els representants que van passant per aquí. El seu partit considera vigent la declaració d'independència del 27 d'octubre del 2017 votada en seu parlamentària? En cas que sí, que la consideri vigent, pensen que abans que s'acabi la legislatura que s'iniciarà a partir del 14F, el seu partit impulsarà de fer-la efectiva tot publicant-la al DOC, iniciant el procés de transitorietat contemplat en les lleis de transitorietat aprovades el 6 i el 7 de setembre del 2017? En cas que no la consideri vigent, pensen que la declaració d'independència va ser més una declaració simbòlica, una mostra de voluntat política, però que no té sentit de considerar-la vàlida? Gràcies, Salvador. Nosaltres, i l'Adriana qui hi era, el 2017 al Parlament, la va signar, així com tots els nostres diputats i diputades, el vicepresident, el president Puigdemont i tot el govern i els diputats de la majoria independentista, vam defensar aquesta declaració. Vam defensar aquesta declaració i no només la vam defensar, sinó que la vam lluitar i la vam treballar internament. I això és important. Al nostre entendre, aquell va ser un moment històric i polític doncs, que tocava fer-lo i, per tant, nosaltres no reneguem de la Declaració Unilateral d'Independència, no hi reneguem, per tant, creiem que es va fer bé de fer-la i, per tant, el nostre objectiu, més enllà de la declaració, és treballar sense cap mena de dubte per aconseguir doncs, la independència del nostre país des del govern, des del Parlament, però també des dels ajuntaments. I tot allò que fem ha de girar sobre aquests objectius de república, d'autodeterminació i d'amnistia. Com es deia la declaració, per concretar, i seguim fidels al compromís expressat en aquella declaració, però també hem de ser conscients de quins efectes reals va tenir. I quina és la situació d'avui? Jo, en aquest sentit, dic que la vam defensar, creiem avui que s'havia de fer i que tenim el nostre compromís amb aquesta declaració, també ens hem de preguntar les condicions que van fer impossible aquell 17 d'octubre mantenir i fer efectiva la declaració d'independència han canviat avui. Què ha millorat avui respecte al 2017? Jo crec que no ha millorat, sinó, com deia, hi ha coses que han empitjorat. Quines febleses, les febleses que vam tenir, les hem superat, jo les he anomenat, això també és una part del debat, les hem superat, jo crec que algunes no, i per això hem de treballar, ho he explicat. Hi ha altres coses, i amenaces, i temes que no hem superat. I això què vol dir? Que si en aquells moments aquesta declaració no la vam fer efectiva, la vam declarar, que està molt bé, però nosaltres el que volem és la independència i, per tant, les coses les volem fer efectives, no només declarar, sinó aplicar, creiem que en aquests moments és complicat de fer-ho. És molt complicat de fer-ho, perquè no tenim pitjors condicions que el 2017 i en aquells llavors no ho vam fer. I, per tant, la proposta és clara, ja l'hem dit, per poder avançar cap a la independència i fer efectiva els compromisos de la declaració, necessitem més suport social, més suport empresarial, més suport sindical, més suport de vots, reiteradament, i sobretot aquest 14 de febrer, més suport i complicitat internacional, tenir més acompanyants en tots els poders, diguem-ne,
mediàtics, evidentment, i el suport institucional. I el suport institucional és clau de grans capitals. Avui en això estem millor perquè en tenim, però estem pitjor també perquè no en tenim, no les tenim totes, no? Jo crec que fins que no haguem treballat tot això i no haguem acumulat prou forces, ho creiem, eh? Després, si vol intervenir la Mireia i l'Adriana, que portin, eh? Sí, si vols, Ferran, també crec que no ho podem fer, és impossible aixecar una declaració en aquests moments, que estem pitjors que el 2017, però que tenim projecte i que tenim futur, per caure al mateix forat. Nosaltres creiem que ara no toca, però no vol dir que no toqui, eh? Volem dir que en aquest moment... Jo crec que, com diu el Ferran, el que hem d'aconseguir són aquestes condicions que facin que en un referèndum que nosaltres moltes vegades hem dit inevitable, no? Aquesta participació de la ciutadania, que per nosaltres és fonamental, es donin aquestes condicions perquè tinguem aquesta legitimitat incontestable. Han passat 3 anys del mandat democràtic de l'1 d'octubre, el Ferran recordava la meva participació, i els que hi érem, com tots vosaltres segur, doncs, ho vam considerar un moment clau, però també no és el moment en el que ens trobem ara i hem de ser realistes i poder-ho dir sense cap tipus de problema. I el que hem de demanar és tornar a votar i per tornar a votar i no quedar-nos encallats en el mateix escull, doncs, com deia el Ferran, molt en resum, promoure aquestes fortaleses i mirar de treballar aquestes febleses que no ens van deixar tirar endavant en aquell moment, no? Saludo a la gent que ens segueix, que ho ha fet inicialment el Ferran. També moltes gràcies per l'acte organitzat. I si em permeteu una salutació més personalitzada al Salvador, amb qui vaig compartir anys de feina i va ser un molt bon mestre. I també veig per aquí Lluís Puig, que també va ser un molt bon mestre. I em feia il·lusió saludar-los a tots dos. Gràcies. No, en aquest sentit, i per acabar, han passat 3 anys, com deia l'Adriana, d'aquest mandat, que va ser un punt d'inflexió, en el qual que el mandat per nosaltres és important i el compromís és evident, però que creiem, i així tothom ha anat venint, perquè dels últims programes o com he llegit de tots els partits, o gairebé tots els partits, tots coincidim, i la nostra organització que va treballar, i crec que no ho podem qüestionar, amb totes les seves forces pel referèndum, per fer possible l'1 d'octubre, en el qual va ser, doncs, de la nostra història recent, el més important que hem fet i el moment, un dels moments fundacionals de la República. Creiem que hem de tornar a donar la veu al poble amb un referèndum i assolir aquesta legitimitat incontestable que ens ha de permetre, doncs, aquest reconeixement internacional. I jo crec que serà inevitable per activa o per passiva. I en això hi treballarem. I en aquest sentit crec que fixar-nos terminis no és el millor, però evidentment tenim full de ruta i jo crec que l'hem exposat, no? I això no vol dir renunciar a res, creieu-me. Nosaltres no renunciem a res, sinó el que ho volem tot. I nosaltres ens encantaria poder proclamar la independència el 15 de febrer. Però no podem vendre fum. Nosaltres hem de ser realistes i ser realistes vol dir construir un pla. I creiem que la Via Àmplia és un pla i sobretot el treball en equip i el treball col·lectiu entre institucions i societat civil. Molt bé, Ferran, anem a la segona. Salvador, si em deixes un moment. Ah, sí, per favor. Salvador, sí. Perdona un moment. Sí. Anava aixecant el dit, però no sé si em veieu que feia així. Bé, bona tarda a tothom. També saludar, soc Mireia Cortés, senadora d'Esquerra Republicana a Madrid, portaveu del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Afegir amb això que ha dit el Ferran i que també ha dit l'Adriana, que suposo que tots heu sentit que una de les propostes que justament ha fet el Pere Aragonès, el nostre candidat nacional, en aquest cas com a president de la Generalitat, és que si ell és president de la Generalitat, una de les coses que farà serà tornar a reunir una altra vegada la mesa, aquella mesa tan àmplia que hi havia d'entitats, de partits, d'associacions, de gent connectada amb tota l'àmplia gamma
que puguin representar la societat civil catalana, sindicats, empreses, tothom qui sigui, justament per tornar a seure, per tornar a parlar, per tornar a posar-nos d'acord tots plegats per poder fer possible això que hem estat parlant abans, per fer possible aquesta nova passa endavant cap a el que en podríem dir un proper 9-1 d'octubre, no? Per tant, què és important? No que nosaltres, Esquerra Republicana, puguem fer sols, sinó que puguem fer justament amb tota la base àmplia de la societat catalana. Anem a la segona. L'obediència a la sobirania i a les decisions que pren el Parlament hauria d'obligar a tots els diputats i diputades que hi voten a favor i estan d'acord? En cas que hi estiguin d'acord, creuen que els diputats i diputades, començant pel president del Parlament, haurien d'assumir les decisions del Parlament com a pròpies i tirar-les endavant encara que aquestes decisions entrin en conflicte amb lleis d'altres sobiranies? Gràcies, Salvador. Jo crec que en aquest sentit nosaltres som molt clars. Hem de fer tot allò que ens faci avançar i que ens faci avançar cap a la independència. Per tant, que no ens porti en un cul de sac, que no ens porti en un carreró sense sortida, que no ens faci caure en el forat. I, per tant, tot allò que fem ha d'estar, primer de tot, consensuat i ha de ser un pas endavant. En tot cas, sempre ens hem de preguntar, o jo em pregunto abans de fer, o ens preguntem abans de fer una cosa. Això ens apropa o ens allunya a la independència? Jo crec que aquesta pregunta ens hem de fer amb tot allò que pensem. Jo crec que hem de fer allò que com es deia, que sumi el moviment i, per tant, evidentment, des del Parlament hem de defensar la nostra sobirania, l'hem de defensar en tots els nivells, fins i tot cal, doncs, d'alguna manera, fer tot el bloqueig que faci falta, sempre que això ens condueixi a una situació que no perjudiqui els ciutadans i ciutadanes del nostre país en uns moments complicats. I, per tant, l'obediència sempre l'hem tingut al poble i al Parlament de Catalunya. Ara bé, hem de tenir en compte que, evidentment, que el Parlament ha de ser i és sobirà. Jo crec que la presidenta Forcadell, el Parlament, ho va defensar. El president Torrent també ho ha defensat, per garantir la llibertat d'expressió, perquè també està vulnerada, i la iniciativa parlamentària de tots els diputats. Evidentment, la repressió de l'Estat i l'intromissió de la justícia no ho ha aconseguit. I jo amb això vull ser molt clar. Hem de ser intel·ligents per fer tot allò que avancem, perquè hem de tenir clar que, evidentment, fer tot allò que volem no ho farem fins que tinguem la República. El Parlament de Catalunya és sobirà i el considerem sobirà, però té unes limitacions i, per tant, hem de fer i pensar molt bé allò que fem en el Parlament i quin risc posem, no les persones, perquè aquells que diuen és que no vol el risc del president o d'X o de... No, aquí tenim molta gent a la presó, molta gent a l'exili, per tant, tothom ha assumit el risc de la llibertat i la pena de la llibertat i, per tant, jo el que volem, o nosaltres el que volem, és que tot allò que haguem de fer, la desobediència que haguem de fer, la fem. Tots estem disposats al que sigui, però per guanyar, evidentment. Des del primer a l'últim, des del primer alcalde independentista del poble més petit fins al diputat o al president del Parlament o de la Generalitat. I, per tant, jo crec que aquí cal ser molt, molt clar. I, evidentment, la desobediència institucional, si té conseqüències efectives, com us deia, sí, però s'ha de pensar molt bé i parlar molt bé amb això que deia la Mireia, què vol dir desobediència institucional, quines accions unilaterals volem fer. Vull dir, crec que estem en un moment on hem après molt i si som capaços de fer-ho bé conjuntament ens en podem sortir. No sé si la Mireia o l'Adriana hi volen afegir alguna cosa. Doncs anirem a la tercera. El govern de Catalunya, i especialment un govern autonòmic format per independentistes, hauria de gestionar especialment bé el bé públic i les polítiques públiques. Temes com la justícia social, garantir la igualtat d'oportunitats i no deixar ningú enrere,
haurien de formar gran part de les agendes dels governs. A les eleccions del 21D, alguns dels partits que avui són al govern van prometre recuperar les lleis socials aprovades pel Parlament, suspeses pel Tribunal Constitucional Espanyol. Malauradament, però, no ha estat així. Així doncs, quina garantia tenen els ciutadans de Catalunya que l'independentisme és capaç de governar bé el mentrestant, si s'accepten les suspensions d'unes lleis que garanteixen certa justícia social, però que assumint-ne la suspensió condemnen a gran part de la ciutadania del país a viure a situacions extremes? En aquest sentit, crec que el partit que representem és el partit més compromès amb la justícia social i en avançar i reconstruir un país i una república en què ningú quedi enrere. Ho hem demostrat mentre hem estat a govern i amb tota la nostra política de les institucions on hi governem. Per nosaltres, la justícia social i la independència són dues cares d'una mateixa moneda. Nosaltres no entenem l'emancipació nacional sense l'emancipació social. I això no ho pot dir tothom. I també la preservació dels serveis públics i del diner públic per nosaltres és sagrat. 90 anys sense corrupció. No tothom ho pot dir. Per tant, sempre que hi hem estat, hem intentat servir els nostres ciutadans de la manera més justa, intentant que tots els recursos estiguin, que tenim, que són limitats i, evidentment, que ens en falten molt i que tenim lleis a recuperar, però que també en tenim moltes doncs, que hem pogut avançar, tema d'habitatge, tema de la llei aprovada última de serveis socials o altres. S'han fet passos importants, la renta garantida de ciutadania, etc etc etc. Sí que és veritat que ens queden lleis pendents on tenen litigi amb l'Estat espanyol. N'acabem d'aprovar una, la de la regulació dels lloguers, que ja està estombada. Això serà una constant. Però torno al principi. Nosaltres estem en el marc que estem i hem d'arribar a la República Catalana i hem d'arribar forts. I per arribar-hi forts hem de ser més i estar més ben preparats. Si la desobediència actual, també per lleis socials, ens comporta més patiment a la ciutadania perquè serà un problema polític que no beneficiarà perquè els recursos no els tindrem i no aniran als ciutadans, als hospitals, a les escoles, tindrem un problema. Per tant, hem d'entendre molt bé la realitat i com podem gestionar, per una banda, tots els recursos que tenim, aconseguir-ne més, aquest mentrestant gestionar-lo bé, aquest mentrestant s'ha gestionat durant molts anys, en el qual molts diners no s'han posat als llocs on tocava. I això és evident. Les retallades en sanitat, i a mi aquest és un tema molt sensible, les retallades en sanitat les paguem i les estem pagant ara amb una pandèmia en el qual, evidentment, jo no dic que les retallades hagin agreujat i que siguin el principal problema de la situació, evidentment que no, però evidentment que hi ha prioritats. Hi ha persones que defensem que ho hem de fer tot i que tothom ha de tenir les mateixes oportunitats, que defensem els serveis públics, però nosaltres som els garants dels serveis públics. Més pressupost que mai en educació, més pressupost que mai en salut, i per tant, per nosaltres els serveis públics és la preservació dels serveis públics, el no fer retallades i el no robar, per nosaltres això és sagrat. Els ajuntaments i la Generalitat i el govern, i aquesta és la nostra bandera, i amb això nosaltres doncs, tenim la sort de poder-ho dir amb la cara ben alta. Evidentment, en aquests moments, hi ha contradiccions que les hem d'assumir. Tot moviment d'emancipació nacional ha d'assumir contradiccions, però en aquests moments de màxima dificultat hem d'aprofitar tots els instruments per donar els recursos al nostre país i a la nostra gent. I, mentrestant, doncs, enfortir totes aquelles febleses, preparar-los bé per poder garantir els drets socials i la millora de la vida de la gent amb totes les garanties, n'estem doncs, convençuts que només serà amb la República Catalana, és evident. Doncs donaríem pas ja a les intervencions del públic, que és una feina que farà el Josep Joanola, de donar pas a la gent, doncs, que ja en tenim tres, veig que tenim tres peticions en el xat, I res, començaríem amb les tres primeres reservades a socis i sòcies de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Perfecte. I gràcies a tots per escoltar-nos, eh? Molt bé, doncs, tal com comenta el Salvador, us agrairé que aneu demanant la paraula a través del xat. Si algú té algun problema per fer-ho a través del xat, doncs que intenti aixecar el dit i mirarem de donar-li la paraula. Per començar, voldria fer-vos una pregunta jo.
I és referent a que voldria saber la vostra opinió sobre quin paper ha de tenir el Consell per la República. D'acord? Sé que hi ha molts sectors polítics actualment, també a l'Assemblea, però sembla que Esquerra Republicana pues, no hi tingui el paper rellevant que potser hi hauria de tenir. Aleshores, bé, jo entenc que actualment el líder visible del Consell per la República és milita a un partit rival, políticament parlant, però crec que en el futur podria ser diferent. Aleshores, voldria que em donéssiu una mica la vostra opinió sobre el Consell per la República. Molt bé, Josep. Doncs el Consell de la República és un òrgan que també vam impulsar i som presents. Segurament quan et referies doncs, que no hi ha primeres figures no, en el Consell de la República, per nosaltres és un òrgan vàlid, un òrgan d'internacionalització del conflicte on hi treballen el president Puigdemont, el conseller Comín, el conseller Puig, i col·labora la Marta Rovira, i col·labora la Meritxell Serret, i evidentment també hi ha altres representants, i nosaltres hi tenim doncs, dos representants. Sí que és cert que nosaltres qüestionem una mica el funcionament. Entenem que, d'alguna manera, aquest òrgan ha de ser el màxim transversal possible. I des del nostre punt de vista no ho és. I cal ser-ho més. I això vol dir que hi ha de ser... I l'estratègia del Consell de la República ha d'estar compartida amb un dels principals partits independentistes, que és Esquerra Republicana. Jo crec que aquesta feina no s'ha fet prou bé. I que jo crec que es podrà fer, i que s'ha de fer, és que tenim l'obligació de fer-ho. I per tant també proposem que a partir del 15 hi hagi una reorientació, més enllà de les cares, de les visibles, el president Puigdemont és el president legítim de Catalunya, evidentment, però també ha optat un rol molt clar a favor d'una formació política, i per tant entenem que aquesta figura hauria de ser independent, com ho va ser el president Tarradellas, que era d'Esquerra, però ningú sabia. Vull dir, si tu preguntes a la gent d'aquest país, no saben de quin partit era Tarradellas o tots els presidents de l'exili que van ser d'Esquerra Republicana. Per tant, jo crec que és important això. Per tant, legitimitat del Consell de la República, evidentment, sí, definir les funcions, fer-lo més transversal, i més enllà de les persones, evidentment el president Puigdemont hi ha de ser, però entenem que si és un òrgan de transversal i nosaltres en això hi creiem, doncs els principals dirigents som tots d'una formació política. Molt bé, moltes gràcies. A tu, Josep. Tenim demanada la paraula del Toni Casserres. Endavant, Toni. Connecta el teu micròfon, sisplau. Sí, molt breument. Sentiu? Sí, perfecte. Sí, no, era una qüestió. Tenint en compte que el Regne d'Espanya, des del 1648, amb la independència dels Països Baixos, fins al 1976, que es retira amb la cua entre cames del Sàhara i l'entrega al Marroc, no s'ha assegut mai a cap taula de negociació de sobirania, sinó que les taules han vingut un cop el territori ha estat independent, de vegades al cap de 50 anys, com el cas del Perú. Per què ara hauria de canviar aquesta línia de conducta? Aquesta seria una. I l'altra, s'ha dit que una de les claus per convèncer més gent és la capacitat de fer una política que resolgui els problemes de la gent. Bé, estem enmig d'una pandèmia que té unes conseqüències catastròfiques, no només sobre la salut, sinó sobre l'economia, i hem vist que el marge de maniobra que té la Generalitat i els ajuntaments és insignificant al costat de les demandes que hi ha i de la situació desesperada de molta gent. Com es pot fer una política significativament que alleugi el patiment de la gent, tenint en compte l'absoluta insuficiència de recursos i que sistemàticament qualsevol llei que tingui una pinzelladeta social que entri a mitigar, ja sigui desnonaments, abusos de preus, tallades de llums, és sistemàticament tombada per l'estat espanyol. Ja està. Gràcies, Toni. No, començo jo, Mireia o Adriana, o com... Jo, si et sembla, començo pel final i enllaces tu amb l'inici, potser més amb la taula de negociació. Evidentment, estem molt d'acord amb el que diu el Toni i al final hem de ser sobirans, tenir els nostres recursos i fer-los servir per allò que considerem. Que tinguem els nostres propis recursos tampoc vol dir
que algú treballi pel bé comú. Vull dir, aquí el que intentem és aconseguir totes dues coses, no? Que tinguem els nostres recursos per decidir on els posem i des de l'òptica d'Esquerra Republicana doncs, que sigui pel bé comú. No? És cert que no tenim recursos, no tenim competències per moltes coses, però també és cert que durant la crisi estem veient, Toni, que moltes de les ajudes directes precisament per intentar alleugerir d'alguna manera la situació dels nostres ciutadans, de les nostres empreses, és via Generalitat o via dels propis ajuntaments. Demanava la paraula jo per explicar-ho una mica més a nivell personal i més a nivell de municipi. No només que tinguem els nostres recursos, sinó que tinguem polítiques doncs, d'esquerres i dirigides a les persones que més ho necessitin per aquesta justícia social i aquesta per igualtat d'oportunitats. I els ajuntaments estem fent d'esquerra, com a mínim, que són els que conec sobretot i el meu, un esforç molt gran per apostar per aquestes polítiques, encara que els recursos siguin insuficients, que és una altra cosa per la qual batallarem. Però que aquestes polítiques aniran a dirigides a les persones que més ho necessiten, segur perquè ja ho estem fent i estem traient els recursos d'allà on podem quan tenim una davallada d'ingressos brutal i, evidentment, doncs, una necessitat de despeses derivades de la crisi també brutal. I, per tant, també doncs, aquesta pota social d'esquerres que nosaltres, evidentment, volem garantir. Ferran, acaba amb la resta. Amb el que diu el Toni és que amb el tema històric estic molt d'acord. El 1714, aquí a Cardona, quan van firmar l'acord de capitulació, que el vam signar, crec que només se'n va complir una de l'acord que vam signar amb els Borbons. Per tant, la història és molt clara de què compleix i el que signa o el que fa doncs, Espanya doncs, històricament m'ha fet. Ara bé, jo crec que nosaltres no podem ser els que renunciem a la bandera del diàleg i la negociació. És que si anem a veure precedents com a Irlanda o ja a Sud-àfrica amb el Mandela, jo crec que nosaltres no podem renunciar al diàleg ni a la negociació. Nosaltres hem d'apostar per negociar, perquè crec que l'estratègia negociadora ens enforteix i ho creiem fermament, ens enforteix perquè el diàleg és la nostra bandera i és la que entén Europa. Europa va entendre, malgrat els impediments externs i interns de la mesa de diàleg i l'error nostres, d'altres i de tots, va entendre i es va reconèixer i es va signar doncs que estàvem treballant en un procés, que estaven enmig d'un procés i que en aquest procés hi havia dos subjectes polítics, que era Catalunya amb el seu govern i Espanya amb el seu govern, i que hi havia un conflicte. Podem dir coses menors, però jo crec que són importants. I repeteixo, la bandera del diàleg l'hem d'entomar nosaltres, com han fet altres conflictes. I si això no funciona, doncs jo ho he explicat també, que crec que pot ser beneficiós. Evidentment, el que volem és un referèndum acordat, perquè seria el més fàcil i amb menys conseqüències dramàtiques, però si això no funciona, que pot ser que no funcioni, doncs, segurament em direu, doncs jo crec que això demostrarà que enfortirà el nostre discurs i la nostra estratègia, perquè seran ells els que no volen dialogar, seran ells els que no volen escoltar l'opinió política. I això es farà en el marc d'una mesa que s'ha d'acompanyar amb mobilització social. És que jo crec que és molt important. Europa ha de veure que dos governs, estan negociant un conflicte polític que es reconeixen com a subjecte polític, que hi ha un poble al darrere que d'alguna manera doncs el que volem pressionar és perquè es faci un referèndum i s'alliberin els presos. Si això no s'accepta, doncs aniríem en el segon estadi i aniríem per altres vies, però jo crec que aquesta no hi podem renunciar per molts precedents que hi hagi. Aquesta és la nostra opinió. Mireia, si vols complementar-ho. Sí, deixeu dir de les dues bandes, del principi i del final que has parlat tu, Toni. Jo penso que el que ha passat amb aquesta pandèmia és que ha fet aflorar les grans mancances que tenim i sobretot les grans mancances de les autonomies, i deixeu-m'ho dir així, perquè el règim aquest de la via de l'autonomista està caducat. O sigui, les autonomies s'ha demostrat en aquesta pandèmia que ja no tenen sortida, que ja no poden anar més enllà. Aquest estat autonòmic ha fracassat totalment. Per això és quan nosaltres veiem que l'únic camí que tenim a Catalunya, perquè nosaltres som aquí, doncs és el de la independència i de la república. Per què? Perquè han de ser l'instrument
que nosaltres que hem de possibilitar i que hem de fer realitat que des de Catalunya puguem decidir a on destinem els nostres recursos, per què destinem els nostres recursos aquí i a qui destinem els nostres recursos. Pensem que cada any se'n van de Catalunya 16.000 milions d'euros que no tornen. Cada any paguem a l'Estat espanyol el 95% dels nostres impostos i només cobrem aquí a Catalunya directament el 5% dels nostres impostos. I deixeu-me dir, s'ha evidenciat molt clar que l'únic que durant aquesta pandèmia ha posat ajuts damunt de la taula ha estat la Generalitat de Catalunya. L'únic que ha posat ajuts directes a la ciutadania, amb tot això que ens hem anat trobant, amb aquestes dificultats econòmiques i socials que han existit, ha sigut la Generalitat de Catalunya. Fixem-nos que a hores d'ara la Generalitat ha posat d'ajudes directes, i suposo que tots coneixereu algú, perquè jo m'he trobat gent que m'han dit quina sort que he tingut que aquest mes he rebut aquests 2.000 euros del govern, que me'ls han ingressat al compte, perquè només em quedaven 50 euros per passar el mes. És a dir, portem gairebé 1.000 milions d'euros destinats a ajudes directes. Sabeu quants milions d'euros ha destinat l'Estat espanyol a ajudes directes? Zero. No n'ha destinat cap. I aquesta és una de les preguntes que vam formular la setmana passada, justament al govern de l'Estat. I els hi va haver de caure la cara de vergonya explicant meravelles, però havent de dir que d'ajudes directes l'Estat ha posat zero. Per això necessitem la República, per això volem que Catalunya sigui un estat independent i per això volem la República Catalana, per poder decidir nosaltres. I pel que fa a la mesa de diàleg, deixeu-me dir que nosaltres, com a Esquerra Republicana, no hi renunciarem. Per Esquerra Republicana és un instrument, també, perquè estem convençuts i convençudíssims de que qualsevol conflicte polític, qualsevol mundial, sempre ha acabat i sempre ha d'acabar en una mesa, asseguts en una mesa, per negociar, per dialogar, per arribar a un pacte i per signar aquells acords que es puguin arribar a fer. Tots els conflictes polítics. I deixeu-me anar a la situació més extrema de totes, fins i tot en una guerra. Quan s'acaba una guerra, s'asseuen en una taula, parlen, dialoguen, negocien, pacten i signen. Això és el que nosaltres volem. Si mai de la vida l'Estat espanyol, mai de la vida cap govern de l'Estat, havia previst o havia acatat de que hi existia un conflicte polític entre Catalunya i Espanya. Aquesta vegada ha sigut així. D'aquí la mesa de negociació. Per tant, per això és tan important per nosaltres. I per tant, aquesta mesa de negociació ha de fer possible això. Fins i tot els bascos, que nosaltres formem grup parlamentari amb ells, fins i tot els bascos ens ho diuen sempre. No deixeu escapar la mesa de negociació. El conflicte polític s'ha de resoldre aquí, a la... Ens hem quedat sense veu. Mireia. Sí. Ara mateix no et sentim, Mireia. No et sentim. Ni ella, nosaltres, no, em sembla? Ens estem perdent el millor, eh? Mireia, no et sentim. No et sentim. Ah, pot ser que m'ha sonat el telèfon. Sí, doncs... Ah, bé, doncs jo deia que els bascos, fins i tot que nosaltres... M'heu sentit quan he dit això? Sí. No. Sí? Sí, a partir dels bascos... Doncs fins i tot ells ens diuen, no deixeu passar aquesta oportunitat, perquè nosaltres, per arribar al desarmament, per arribar a signar la pau, ho vam haver de fer asseguts en una mesa de negociació. Ara, podria ser que l'Estat espanyol ens girés la cara i ens digués que no ens en sortirem? Doncs serà una més de les coses que podrem dir i que podrem dir internacionalment, perquè quan nosaltres anem a Europa, el primer que ens demanen és això. Quin reconeixement teniu al vostre país? Quin reconeixement teniu a Catalunya? Heu arribat al 50%? No, encara no. És molt important. I no una vegada, sinó dues i tres i les que siguin necessàries. Heu parlat amb l'Estat espanyol? Us heu assegut en una mesa de negociació amb l'Estat espanyol?
Bueno, doncs us heu de seure en una mesa de negociació i això és molt important pel reconeixement internacional. Per tant, Esquerra Republicana no abandonarà la mesa de negociació, ans al contrari, la defensarem i farem que sigui possible que tots els altres grups independentistes també s'hi puguin asseure. És a dir, que el futur govern de la Generalitat es pugui asseure a la mesa de negociació. Molt bé. Us voldria recordar que havíem establert un temps màxim per formular preguntes, que era d'un minut, i un temps màxim per respondre-les, que era de 3 minuts. No ho estem complint. Poguéssiu ser una miqueta més breu? A veure, us podeu expandir tant com vulgueu. El que passa és que és per donar oportunitat a d'altres persones a preguntar, d'acord? Disculpa. Doncs vinga, el proper que volia tenir la paraula és l'Eudald Camproví. Endavant, Eudald. Ara volia fer una dissertació i ara no em deixaràs fer-ho, no? Cap problema. Jo us vull fer una pregunta que de fet serà doble i aprofitaré que tinc la paraula i espero que el Josep no em mutegi. Una que té a veure amb el concepte de participació política, que és que a mi em preocupa una mica que els partits que ubiquem de manera més o menys genèrica l'esquerra independentista estiguin agafant certs tics que fins ara no havien sigut d'aquest espai polític, sinó que havien sigut més pròpies d'espais més de l'esquerra espanyola, Iniciativa o el PSOE, o fins i tot del centre de més català, que és el concepte de participació política a través de la professionalització dels polítics. Veiem un cas paradigmàtic, és que el Miquel Iceta, que no ha tingut més vida laboral que la del partit i la política institucional, el Salvador Illa és exactament el mateix, podríem veure casos provenients d'Iniciativa, Coscubieles, que han viscut només o del sindicat o en cert àmbit acadèmic, però després de la institució. I em preocupa una mica veure, en aquest cas, Esquerra, que ha caigut o que està caient en el mateix àmbit quan veiem els primers caps de llista, que són molt majoritàriament gent que només ha viscut de l'entorn polític, ja sigui a l'organització o a la institució, i per tant, aquest concepte de professionalització allunya la idea aquella de fer una candidatura que s'assembli el màxim possible a la societat que vol representar. Perquè la vida de la institució, el govern, el funcionariat és molt diferent a la vida professional que no té ni la institució, ni el funcionariat, ni l'administració darrere. I, per tant, m'agradaria saber una mica, des del punt de vista de vosaltres, de partit, com ho veieu, això. Si aquesta tendència creieu que es anirà consolidant i que, per tant, només podran optar càrrecs de responsabilitat, gent que porta tota la vida participant de la vida pública sense més experiència laboral que el partit o la institució? O creieu que això és una cosa circumstancial que no serà així de manera permanent? Això per una banda. I després, per una altra banda, sí que m'ha cridat una mica l'atenció el fet de que segur que és així i que la vida parlamentària, sobretot la del Congrés, la coneixeu evidentment molt més vosaltres, que es manifesti tan obertament que, en aquest cas, Esquerra és el partit que més ha defensat els drets que com a societat hem d'anar guanyant. I, en canvi, en el procés de negociació amb Madrid s'ha sigut, almenys que jo ho sàpiga, incapaç de posar la llei Mordassa com a element que faci aprovar o no uns pressupostos o aprovar o no la presidència d'un govern, quan sabem que la llei Mordassa, especialment al nostre país, és la que està penalitzant les lluites socials per aconseguir més drets. I després també m'agradaria saber això, una mica com ho veieu i per què fins ara aquest element de llei Mordassa no ha estat al mig com a pal de paller de les negociacions amb el govern de Madrid. Si us sembla, començo. Gràcies, Eudald. Jo crec que... Primer, crec que és important que prestigiem la política i la política en general, perquè si no hi ha política i no hi ha polítics, doncs hi ha altres, hi ha altres règims i altres coses. I, per tant, la participació política i que hi hagi polítics i polítics que puguin desenvolupar la seva tasca de manera digna i que es puguin guanyar la vida entenent que no vol dir lucrar-se, com sí que s'ha fet durant molts anys, i això nosaltres no en tenim exemples, crec que és important. Tu parles de casos, no ho sé, l'Oriol, el nostre president i els nostres secretaris generals
tots dos tenen la seva professió de professor durant molts i molts anys i, per tant, després fa de polític i es va passar a la política. I la Marta Rovira, igual, així com molts altres. I sí que hi ha altra gent que fa més anys que hi són o que hi som i que ens dediquem també passant eleccions i, per tant, els ciutadans ens voten. Jo crec que és important tenir persones, primer de tot, honestes en política, independentment si porten pocs o molts anys. Evidentment, estem d'acord en que s'han de limitar els mandats i, per tant, no hi pot haver persones molts anys en els càrrecs. I, per tant, jo crec que aquí el país ha d'avançar en moltíssimes coses, però en aquest tema, en aquesta regulació, també. I, evidentment, jo crec que no és viure de la política, sinó treballar per transformar i per fer política pública. I això també s'ha de fer. Evidentment, hi ha d'haver regeneració. Jo soc partidari, particularment Eudald, doncs, que passem per la vida, per l'àmbit laboral privat i, evidentment, passem per la política, entenent allà on puguem ser més útils. Jo, amb això, aquesta és la meva opinió. Jo crec que Esquerra no ha adoptat aquest tip. Sí que és veritat que pot ser que hi ha gent que faci molts anys que s'hi dediquen, evidentment, i això no vol dir que sigui negatiu si no ocupes un càrrec governamental durant molts anys. Nosaltres, en aquest cas, no és el cas. Jo contesto això. Amb el tema que deies d'Esquerra a Madrid, de les lleis sí que estem d'acord. Nosaltres ens vam oposar, vam votar en contra de la llei Mordassa, vam votar en contra de la reforma laboral vigents avui. Vam ser l'únic partit català d'obediència independentista que va votar en contra d'aquestes lleis i els únics que nosaltres defensem d'alguna manera que això s'ha de derogar, tant una com l'altra, i en això s'està treballant. I tinc entès que s'està avançant en aquest sentit. No sé si la Mireia pot aportar alguna cosa més. Quan es va decidir que podíem aportar alguna cosa, mireu, a Madrid, això també us ho he de dir, Madrid, estem allà perquè allà es fa política i es fa una política a favor de Catalunya o en contra de Catalunya, justament, perquè és el que us deia abans, el sistema autonòmic ha fallat i amb ells els tenim aquí sobre per manar-nos a nosaltres. Per tant, nosaltres estem a Madrid amb la força que tenim. En aquest moment tenim la força de 13, Esquerra Republicana té la força de 13 diputats i diputades i de 13 senadors i senadores. No en tenim més, no en tenim més a davant nostre i tenim la força de tots els partits, dels partits socialistes, del PP, que ens tripliquen i quadrupliquen el nostre nombre de diputats. Per tant, què passa aquí? No en tenim més. Davant d'un hemicicle, davant de tota aquesta esfera parlamentària, nosaltres som una petita puça que en aquest moment hem tingut l'oportunitat, perquè s'ha trencat aquelles majories absolutes a Madrid, de govern, i a vegades podem posar-hi alguna falca. No sempre hi podem posar alguna falca, perquè, repeteixo, només tenim 13 diputats i diputades i 13 senadors i senadores, val? Llavors, com més força tinguem, i això és el que hem d'encomanar, quan diem, ostres, aneu a votar partits independentistes, ho fem justament per això, per poder estar representats, però tenim aquesta. Per tant, quan es van votar aquests pressupostos, nosaltres podíem, quan tu estàs a l'oposició i no hi ha remei, pots sortir a cridar, a remugar, a dir tot el que vulguis, saps? Que la teva força no servirà per res. Quan hi ha aquesta petita escletxa de poder ser determinant per algun moment, per alguna cosa, que ha sigut aquest moment dels pressupostos, nosaltres hem dit, bé, els pressupostos s'aprovaran igualment si som Esquerra Republicana o si no som Esquerra Republicana. Poden passar dues coses, que els pressupostos s'aprovin amb Esquerra Republicana o que s'aprovin amb Ciudadanos. I nosaltres vam pensar que era millor per Catalunya que s'aprovessin amb Esquerra Republicana que no pas amb Ciudadanos, perquè justament segur que nosaltres lluitàvem molt més per les necessitats de Catalunya que no pas Ciudadanos, perquè la realitat de Catalunya la coneixem molt més nosaltres que no pas Ciudadanos, perquè nosaltres lluitem més per la justícia social que no pas Ciudadanos. Per tant, aquest va ser el plantejament que ens vam fer. I tot el sac no li podem posar, i la força que tenim no, només és aquesta. Per tant, en el moment
en el moment que puguem posar sobre la taula la llei Mordassa una altra vegada, que no parem de dir-ho, la derogació de la llei Mordassa, com també vam posar sobre la taula la derogació de la llei d'educació, que ja l'hem portada a terme, que no és la llei catalana, que no és la llei que a nosaltres ens agrada, però que ha millorat moltíssim, moltíssim per Catalunya, que no pas continuar estant amb la llei verd, amb la llei del PP. Per tant, nosaltres fem fins allà on podem. Fins allà on podem. Més enllà no podem. Més enllà no tenim prou força. I per tant, tot allò que vam poder aconseguir per Catalunya, doncs molt millor que no pas que no s'hagués aconseguit amb Ciudadanos. Per exemple, 2.300, no sé quants, ja no me'n recordo, milions directes... Mireia, que el Josep en renyarà, i amb raó. Callo. Acaba, Mireia, acaba. Jo pensava que... O com, per exemple, doncs, aconseguir... tot aquell deute que tenia Madrid, tot aquell deute que tenia l'estat espanyol amb beques, ens el pagaran ara. Per tant, tot... i us podria anar dient moltíssimes coses que tinc aquí sobre la taula. Per exemple, doncs, l'acord que vam treure de tota la inversió que es farà en infraestructures aquí a Catalunya... per exemple, doncs, de 4 milions que vam agafar també pel corredor mediterrani, la garantia de les inversions a Catalunya, la cogovernança dels fons europeus, la gestió de la Generalitat en l'ingrés mínim vital, la reforma de l'impost sobre patrimoni, i podria continuar dient tot allò que vàrem aconseguir. I sempre damunt de la taula i davant de tot l'amnistia. L'amnistia i l'autodeterminació. Perquè no només pels nostres presos i preses polítiques i exiliats i exiliades, sinó per tota aquella colla de gent represaliada que tenim nosaltres aquí, fins i tot alguna a Madrid, perquè per això demanem la llei d'amnistia. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara ha demanat la paraula al Jaume. Jaume, endavant. Hola, bona nit. De nou, una altra vegada. Gràcies per ser-hi. Bona nit, Jaume. Jo des del primer dia m'ha tocat, bueno, em vaig comprometre a fer gairebé la mateixa pregunta. I que és a tot això que dieu que farem, com ho farem, el com ho farem. Però aquesta nit veig que Esquerra això ho té claríssim. Podem estar-hi d'acord o no, i ens pot agradar més o menys, però entenc que vosaltres ho teniu molt clar de com ho farem això. Per tant, hi ha dues estratègies enfrontades, jo entenc, des de fa massa temps. I en aquestes eleccions se suposa que els electors en triarem una, o no. Veurem a veure què és el que passa. Si no guanya Esquerra, si no guanya Esquerra, es farà seva l'estratègia del guanyador, suposant que sigui un altre partit independentista, perquè si no tornarem a estar igual, tornarem a estar en les mateixes. I si guanya Esquerra, en tots els respectes ho dic, i ho dic perquè heu fet menció a Irlanda, a Sud-àfrica, a la Índia, per quants anys penseu que en tenim, tenint en compte que hem de, dieu vosaltres, que hem de ser més, que hem de ser més forts, que hem de ser més del 50% reiteradament? És a dir, com motivarem per ser més, tenint en compte, tal com deia la Mireia i amb la línia que deia el Toni, de que estem gestionant el 5% i que la darrera que ens han fet aquest Regne d'Espanya ha estat de que els fons europeus que tenien que anar per ajudar amb la desgràcia que estem patint ara, sanitària, econòmica, social, no ho decidirem nosaltres, ho tornaran a decidir ells. Per tant, davant d'aquesta situació, vosaltres, el que deia,
es fareu vostra l'estratègia guanyadora, si no sou vosaltres, i això, ara sí, com ho farem de ser més? Com motivarem a la gent? Gràcies. Gràcies, Jaume, i me n'alegro de veure't, també perquè t'havíem vist algun cop al Berguedà. En primer lloc, crec que cada dia més gent se suma al projecte que es va proposar o la proposta estratègica d'Esquerra Republicana. Entenc, perquè amb els últims que hem mirat, tothom ara defensa un referèndum, amb una via primer doncs, intentar acordar-ho i si no doncs, anar amb una altra via, i tots considerem, perquè cap moviment pot dir no, jo vull ser menys, tots volem ser més. I per tant, sumar més persones, jo crec que ho hem explicat com fer-ho, sumar més gent, no? Doncs de governar bé, doncs, grans aliances, grans estratègies, etc, que hi podem aprofundir més. Per tant, jo crec que la gent es va sumar a la nostra estratègia, però també t'haig de dir una cosa, me la podeu explicar, però jo crec que ningú com nosaltres ha concretat l'estratègia. I si és així, que me l'expliquin, perquè jo no la sé. I segon, qui adoptarà l'estratègia? Doncs posem-les sobre la taula, analitzem-les, que les posin sobre la taula, però reals, no dir, farem la declaració unilateral, vale, però què, com, les conseqüències, tot plegat, per tant, dins del realisme, i dins de voler-ho fer, no només declarar-ho, no només dir-ho, sinó fer-ho, ser-ho, perquè nosaltres ho volem ser. Demà ens agradaria, però no podrà, i podrà ser el termini, tant de bo el sapiguéssim. Evidentment, tampoc pot ser etern, però sí que es va sumar cada cop gent a l'estratègia, diguem-ne, de ser més i millor i més forts, i jo crec que això, si ho sabem fer bé, cada cop es demostrarà, si no hi pot haver resultats d'una negociació, que el país necessita una república per poder garantir els drets socials de tothom. I si, sobretot, tot va creixent en aquest sentit. Jo crec que aquí és on hem de fer. Hem de treballar-hi. I el govern que surti, o la força que sigui Esquerra i que els altres s'hi sumin, que això no està tan clar. Nosaltres sí que hem dit que volem un govern de via àmplia, amb tots, des de la CUP fins als comuns, tenint en compte que s'ha d'assumir un decàleg, com el que estem parlant avui, no? I, evidentment, s'haurà de veure, però a mi em preocupa el no saber gaire altres estratègies. Em preocupa no estar sobre la taula treballades, que segurament ho haurien d'haver fet abans, eh? També segurament aquest és un error. Mireia. Molt curt. Jo penso, em sumo amb el que ha dit el Ferran, eh? Però primer, us voldria dir que jo en aquest moment no coneixem l'estratègia de cap altre partit, perquè ningú més l'ha explicat. Segon, posar temporalitat a la independència, nosaltres no la podem posar, perquè ningú ho sap. I a més, si recordem allò que dèiem en aquell moment, pregunta data, va ser un fracàs. Per tant, no volem tornar a caure en el fracàs, no volem tornar a caure en aquests errors. I el que us deia abans, mesa de participació en la qual hi hagi representat tota la part política i tota la part de la societat civil. I quan dic això vull dir també sindicats, patronals, associacions, entitats de tot el món, socials, etc. Per tant, i a més, i sobretot, el primer que s'ha de fer és reteixir confiances, això és el primer que s'ha de fer, i fer una única unitat d'acció, que és el que ens va conduir a tenir un 1 d'octubre en positiu i que després aquesta unitat d'acció es va trencar i és el que ha fet tot aquest conflicte entre tot el món independentista. Per tant, reteixir confiances, unitat d'acció i asseure'ns tots i prendre una decisió, no Esquerra Republicana, sinó el conjunt de tots, de tot Catalunya, amb uns representants com hi va haver aquella mesa de participació abans al Parlament. Molt bé. Vinga, va, que tenim 5 minutets, que si no els que hem de tornar a casa a peu ens ficaran a la garjola. Vinga, ens queda, faríem una última paraula. Bueno, sí, tenim 2 paraules demanades. Ara sí que ja us demanaria que tant en l'exposició de la pregunta com en la resposta sigueu una miqueta breu. Josep, si vinga, Josep.
Si vols, les fem juntes, com vulguis. Fem una, acabem-ho així, va. El Josep Maria Gil, endavant. Sí, hola, gràcies i bona tarda a tots. A veure, la meva pregunta va una mica amb la línia que ho ha fet en Jaume abans, però jo la faré més concreta i més directa. Basant-nos en l'última enquesta del CEO, que sembla, entre cometes, fiable, en què sembla que hi ha 3 o 4 escenaris oberts, si Esquerra no fos la força més votada i es donessin aquestes dues possibilitats que ara us diré, què faríeu? Primer escenari, pot formar un govern independentista sense que Pere Aragonès sigui president. Segon escenari, Esquerra pot formar un govern d'esquerres on Pere Aragonès sigui president. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres, com hem fet gairebé, jo diria, la totalitat dels pactes, donem suport a un president o presidenta, alcalde, alcaldessa, independentista, president o presidenta de qualsevol institució. Independentment de pactes, eh? Jo dic de la figura de la presidència que em plantejaves, Josep Maria, que eres. I, per tant, en aquest sentit està molt clar. Nosaltres farem un govern independentista que treballi per l'amnistia i l'autodeterminació. I el Pere, que volem que guanyi i que tingui el suport dels altres independentistes per fer un govern i fer un full de ruta doncs, consensuat entre tots, i nosaltres en cap cas, ni per activa ni per passiva, doncs governarem amb els vots d'aquells que els socialistes, suposo que ho referíeu, doncs que puguin fer president en Pere, encara que la suma de PSC, Comuns i Esquerra sumi i ens vulguin fer presidents a nosaltres, nosaltres no farem del Pere president amb els vots del Partit Socialista. Molt bé. I això la Marta Rovira, que no hi reuní, diu, és que ja no sé com explicar-ho, va dient, no sé com explicar-ho ja això. Què és això? Molt bé, doncs vinga, passarem amb l'última pregunta, que la vol fer el Pere Porquet. Endavant, Pere. Hola. La meva pregunta és molt ràpida i molt senzilla. Heu estat parlant de que tots els problemes que hi havia, que a Madrid no hi posava un duro, que no tenia cap mena d'ajudes i que no hi havia res, i que no hi havia res que ens ajudessin, no? Llavors jo pregunto, de què serveix que Esquerra Republicana doni apoi al govern i aprovi els pressupostos? De què ens ha servit si quan han arribat les coses de les peles que necessita la gent no arriben? No sé si m'he explicat prou bé. Gràcies, Pere. Evidentment, totes les negociacions són molt complicades i la negociació dels pressupostos, evidentment, et seré molt sincer, Esquerra, li agrada aprovar els pressupostos de l'Estat? No, això ho pot dir més la Mireia. Li agrada aprovar els pressupostos de l'Estat? Evidentment que no. S'havia de fer en aquests moments complicats per aconseguir coses per la gent d'avui, eh? Que té els problemes no avui, demà, ahir, perquè ens entenguem, sí, temes doncs, com també poder gestionar de manera sense un control financer els recursos de la Generalitat o altres. No? Evidentment, el govern d'Espanya en la crisi no s'està portant de la manera que li tocaria un govern d'un estat, com estan fent els altres. El govern de la Generalitat, que s'ha dit les ajudes, jo també soc molt clar, eh? Evidentment, les ajudes, que s'han posat molts diners, sempre seran insuficients. El tema de que no tenim els recursos i perquè el tema per compensar el greu impacte en el sector econòmic i empresarial és molt difícil. Per tant, són ajudes fins on podem arribar amb tots els últims quartos. No? Evidentment, jo crec que aquella votació, aquell suport va comportar un seguit de propostes, de compromisos que són importants per Catalunya d'avui, amb la situació que estem avui. Si haguéssim estat en una altra situació que no hi hagués doncs, la crisi social també que estem vivint els nostres pobles, de persones que no poden, problemes d'habitatge, que temes socials doncs, no hi serien. I aquí crec que és evident doncs, que queda molt, que queda molt, molt a fer i que no s'aconseguís tot el que es volia, evidentment, però millor un pressupost que no sigui
contra Catalunya, malgrat que evidentment que hi hagi ja partides que no ens agraden i el pressupost mai serà el 100%, ni molt menys a favor dels nostres interessos, però en aquests moments calia. I malgrat tot això, evidentment, doncs hi ha coses que només depenen d'aprovar el pressupost o no, i evidentment el pressupost es va aprovar antes d'aquesta crisi i ara el govern d'Espanya ha actuat d'una determinada manera en relació a les ajudes als sectors afectats, i en aquest sentit doncs costa que entenguin que cal donar ajudes directes al sector, una cosa molt fàcil. Si tu no cobres doncs, i no tens ingressos, no has de pagar, i això és la nostra premissa i el que hem defensat per carta, per escrit i en 1.000 reunions a tots els fòrums que hem tingut, no? I en això, bueno, en part t'haig de donar la raó també, Pere, eh? Molt bé. No sé. En principi, si el Josep no té ningú més a la cua... No hi ha ningú més, perdona. No hi ha ningú més, eh? Ja et deixava la paraula perquè... D'acord. Doncs si ja no queda ningú més a la cua, són les 9:02, i que hem complert més o menys el termini d'aquests 90 minuts dedicat a la vostra formació. Hem d'agrair les intervencions del Josep Joanola, del Toni Casserres, del Camproví, del Jaume, del Josep Maria i del Pere Porquet, i, òbviament, agrair les intervencions dels nostres tres convidats, del Ferran Estruc, de la Diana Delgado i de la Mireia Cortés. Dir-vos que demà tornarem a ser aquí i és el torn de la candidatura de Junts. En principi, si no hi ha res de nou, els noms que ens han passat són els de l'Anna R, David Saldoni i Jordi Pissarrodona. Moltes gràcies. Personalment ha estat un plaer haver revist els tres convidats, per raons professionals i d'amistat, doncs saben que també els aprecio. I, en tot cas, emplacem a la sessió de demà amb la candidatura de Junts. Moltes gràcies i molt bona nit a tothom. Moltes gràcies, Salvador, Josep, i a tota l'Assemblea i també a la coordinadora de l'Assemblea de Cardona, la qual soc soci de l'Assemblea, i per tant a la Teresa, si em permeteu, li dono una salutació com a coordinadora de la nostra Assemblea local. Adéu-siau i bona nit. Gràcies, bona nit a tots. Molta salut. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, bona nit. Adéu-siau. Bona nit. Adéu. Bona nit a tothom. Gràcies i bona nit.